pot estar eternament esperant que l'atzar li depari missions dignes i rescats de lluïment. Cal que el perill el cridi per anar-hi. No hi ha malifeta si no hi ha dolent, si no hi ha culpable no hi ha innocent. Per fer viure la dunya necessàriament cal comptar amb un còmplice real i cruel. El dimoni és un funcionari del cel. Els bons precisen malignes perfectes, algú que sigui model de pecat, per poder acusar tots els desafectes d'haver-ne esdevingut el bioretrat. Però per molt que troni el més collonut és que sempre el dimoni en resulta il·lès. La despesa en paper de diari és prou important com per cuidar-se prou de no tocar-li ni un pèl. El dimoni és un funcionari del cel. Justifica la despesa que suposà la compra de l'espasa de l'arcàngel Miquel. El dimoni és un funcionari del cel.